penso que el feminisme és que una dona i un home pot tindre la mateixa llibertat, que tots som iguals. Tenir feminisme és tenir els mateixos drets un home que una dona. I també respecte als sous i la violència de gènere. Són aquelles nenes que volen manifestar per tindre la igualtat als nens. Jo crec que el feminisme és el dret de que tots els dones, i tant com les dones i els homes, tenir les mateixes oportunitats. Per mi el feminisme és la igualtat entre les dones i els homes i el respecte cap a tothom, i n'estic a favor. Jo també estic a favor del feminisme, ja que, igual que ha dit el Guillem, és una cosa que busca la igualtat entre els homes i les dones i s'ha de fer aquest camp. Perquè tots necessitem el mateix, perquè si no, no pot haver injustícia i tant els homes i les dones hem de tindre el mateix sueldo de cobrar i tot igual, o sigui, la igualtat. Per mi el feminisme és un moviment que busca la igualtat entre homes i dones. I per mi, sí, això que busca no la discriminació a la dona i això que estiguin igualant els homes i dones. El feminisme per mi és com un acte per aconseguir que les dones tinguin els mateixos drets i les mateixes possibilitats que un home, que ha avançat bastant en la majoria de països i en països que no, i que no s'ha de considerar com perquè les dones aconsegueixin més poder, sinó que siguin iguals. Estàs preciosa quan lluites. Quan no calles. Quan et manifestes. Tot pels teus drets. Per la teva seguretat. Per la igualtat. En contra de la violència. Que esgota la paciència. Surt al carrer de valent. I crida per la teva gent. Per les dones que no van poder. I pel mal que els van fer. Ho aconseguirem. Nosaltres podrem. Canviem la mentalitat. Per una bona societat. On regni el respecte. I deixem de ser un objecte.